Feu-vos la idea. Tot just som al segle X. El Cares Catalunya llavors era una llenca de terra que anava de més enllà del Pirineu al riu Llobregat. Tota ella un mosaic de comtats depenents del rei Franc, molt lligats a Occitània, al nord, a Europa. Tots vivíem de la terra i del bestiar a la manera feudal que se n'ha dit, en masies disperses o agrupats en petites viles al voltant d'esglésies romàniques sota l'ombra de la torre del castell, angoixats per les guerres de comte contra comte, del senyor contra el senyor, del veí contra el veí. La terra dona ben poc. Pastors i pagesos just en tenim per sobreviure. Gràcies a Déu, les assemblees de pau i treva permeten un respir. Es pot treballar amb seguretat la terra. Del dimecres al vespre, fins a la sortida del sol del dilluns, tots els cristians observin una pau completa i una treva duradora. Això fa que la terra produeixi més del que necessitem per viure. I quan ens obra ja se sap. O es ven, o es canvia. Els camins es fan segurs i els pagesos anem de fires, de mercats, i en tornem amb eines, sal, roba. L'espai es fa petit per una població que vessa de la muntanya i que comença a repoblar els territoris del Pla amb el suport guerrer dels comtes. A mesura que avança la Reconquesta, es funden viles noves. Es reafirma la prosperitat agrícola. I els monestirs hi juguen un paper important. Esdevenen granges pilot, implantadores de noves tècniques agràries que ensenyen als pagesos. La vitalitat de les ciutats esclata com a lloc d'intercanvi. Girona, Perpinyà, tot conflueix a Barcelona, que comença a jugar un fort paper. Jo, que tinc 7 vides com els gats, me n'hi vinc, perquè tot el moviment econòmic es concentra aquí, a la ciutat, als tallers dels artesans, el call jueu, ple de negocis, els mercats, amb una burgesia urbana forta, on els que es fan mercaders, com jo, hi som una peça clau. Som al segle XIII, i Occitània, perduda la batalla de Moret, se'ns ha anat allunyant. Amb els nostres diners ajudem a la corona a eixamplar-se pels nous territoris, cap a les riques terres mores de València i de Mallorca, i així queda constituït el mapa definitiu de la nostra corona. Només podem mirar cap al sud o cap al mar, a les illes. I així organitzem les institucions, els consells de les viles, com el Consell de Cent, que és l'òrgan de govern de la ciutat de Barcelona, format per 100 consellers, les Corts Generals, que governen la corona, i les Generalitats, que administren els territoris. Però ara, deixeu-me que no us parli de tot això, que durarà 10 segles, o 20, o més, qui sap. Si algú té encara més vides que jo, ho podrà veure. Deixeu-me parlar de comerç. És el que a mi m'agrada. Veieu aquest blat? I sap d'on deu venir? De Vic? De Balaguer? O de Casp? I aquestes figues
Potser han madurat a Fraga. I aquesta llana... Ben segur que és del Pallars, o de Morella. Aquests draps negres només poden ser de Perpinyà. I aquest oli deu ser de Montblanc o de Mallorca. D'aquí uns mesos aquest oli segurament estarà en una cuina de Tunis o cremarà en una llàntia de Sicília o fins i tot el Sant Sepulcre de Jerusalem. Aquestes figues a l'estómac d'un baraber i el drap negre l'hàbit d'un dominic o la capa d'un croat o la d'un dels nostres capitans a l'Orient. Tot això, els nostres llenys i les nostres coques ho hauran estès per la Mediterrània. Que ja hem omplert de consolats i que ja tothom els regeix pel llibre del consolat de mar. Amb raó, els prohoms de la Ribera en diem el Mare Nostrum d'aquest mar, que cada dia és més nostre. O la Llotja, aquí a les Drassanes, prop del mar, on es construeixen les naus, és on es respira, on se senten les olors i els sorolls del comerç. Bé, em vaig a fer un negoci. Déu te guard, Guerau. M'han dit que fas cap a Alexandria. Sí, però no t'hi puc portar ni un fil de roba. Tenim el lleny ple a vessar de mercaderies. No vull pas que m'hi porti res. Però també hi ha qui diu que esteu oferint participacions per a cobrir la inversió que heu fet. Pel cap baix de 800 lliures. Tens bones informacions, Armengol. El negoci que tenim entre mans fa 16 parts de 50 lliures cada una. El tenim gairebé cobert, però si te'n fa peça una, per a tu sempre hi ha lloc. Tot depèn del que porteu de tornada. No ho sabem. Nosaltres vendrem el carregament i després ja veurem què ens en surt. Potser ens arribarem fins a Tunis. Ui, així res, no m'interessa pas. Ni en un any em veuria els guanys. I ara on vas a Ja parar? et veig a venir, a tu. Vendràs a bugia i després a fer el pirata per aquests mons de Déu. Pirata? No, home, no. Au, vinga. No, home, no. A tot estirar rescatarem presoners dels beravers. Escolta, pels guanys no t'amoïnis, Te'ls farem arribar amb el primer vaixell que faci cap a Barcelona. De veritat, home. Et dono la meva paraula. És clar, si et fa goig la inversió. En tot cas, una quarta part. Deixa'm-ho rumiar, Guerau. A tot estirar, una quarta part. 250 sous. Fet. Te la jugues ben poc aquesta vegada, No Armengol. en tinc més per ara. Passo un mal moment, però ja et faré venir més socis. No dissimulis, Armengol, que fan córrer la veu, que els teus germans posen una taula. Ben segur que tu també hi estàs ficat, Opa, aquí, ara. Jo, els meus germans. No, home, no. El nostre són els teixits, els draps. Sí, sí. Això ho aneu deixant pels altres. Em sembla que esteu canviant de negocis. Qualsevol dia et veurem convertit en un ciutadà. A veure si llavors et recordes dels amics. Les meves 12 lliures i mitja. Compte-les i més val que et recordis de l'amic quan siguis a Alexandria. Et ben asseguro que si volguessis hi podries fer més negoci. Els guanys són segurs. No vull fer-me ric, els rics no van al cel. Déu s'estima els pobres. Ui, ui, ui. Si Déu s'estima els pobres, ho teniu ben malament, els banyeres. Bé, parlem de diners. Ens repartirem els guanys. Com ho fem? Meitat per a tu, meitat per a De cap nosaltres. manera. El que mana el costum. De cada 4 diners, 3 per a mi i un per a qui comanda el vaixell. Com toca, vaja. Mira que bé. Ara que et donàvem l'ocasió de ser caritatiu i de salvar-te... No necessites cap de caritat, tu. Els que et trobin al mig del mar la necessitaran tota. Mira, Guerau, enllestim ràpidament el document de comanda amb l'escrivà, tot detallant el que m'has promès. Fil per randa, que encara te'n descuidaries. Va bé, va bé. Em sembla que el notari està lliure.
Som-hi! Som-hi! I com diem nosaltres, com més mar, més vela. Si d'aquesta ens en sortim, encenc un ciri Santa Maria. Només voldria posseir la meitat de la fortuna d'en Bernat Marcús, que va fer construir aquesta capella, l'hospital i els correus que surten d'aquí mateix. La ciutat li pot estar ben agraïda, i el país, si no fos pels 1.500 sous dels d'abans que es va treure de la bossa, Tortosa potser no s'hauria conquerit. Només voldria per a mi, per als meus, aquesta fama. Avui per avui, amb un seient al Consell de Cent en tindria prou. És clar que seure's al Consell de Cent o ser ciutadà és difícil. El camí per arribar-hi pot ser tenir una bossa ben plena i posar-la a temps al servei del rei, com en Dufort, en Mallol o en Marquet. Ai, deixem-nos de cabòries, me'n vaig als meus negocis, que són els de la nostra monarquia, que sap prou bé que pactant amb nosaltres, que som els ciutadans més actius, pot dur a terme les empreses que són del seu interès, que també és el nostre. Algun historiador del segle XX dirà que com que tot el cos social participa d'aquesta empresa, això ja no és el triomf d'una ciutat, sinó el d'un país.